Per mi la fe en Jesucrist és una persona, són unes paraules de vida que realment m'omplen. O sigui, a mi, quan llegeixo la paraula de Déu, és quan me sento realment, sento quelcom a dintre, realment me diu quelcom i em fa créixer. Realment, no sé, inclús a mi, jo espero el diumenge per anar a missa. Vull dir que és la trobada personalíssima amb Jesús. A veure, jo quan en l'adolescència, que tot ho poses en dubte i dius per què faig això, per què faig allò, doncs va haver-hi una espècie de crisi i en comptes de tallar radicalment i deixar-ho apartat, el que vaig fer va ser intentar entendre per què la meva família m'aportava a missa cada dia o per què anava jo a missa amb la meva família cada diumenge, no cada dia. I va ser quan vaig entrar en un grup de joves en una parròquia de Barcelona i realment amb aquell grup de joves m'hi vaig trobar molt bé, molt acollit. Al principi no captava moltes coses, perquè clar, ells parlaven amb una naturalitat de temes de fe que jo no tenia. Jo només anava a missa els diumenges per dir alguna cosa, no llegia, no estudiava res. I amb aquell grup que fèiem excursions, fèiem formació, anàvem als menjadors de la Mare Teresa de Calcuta, anàvem al Cotolengo, vull dir que era com un grup molt variat, vull dir que no era molt concentrat en un tema, va ser on jo cada vegada m'hi vaig trobar més a gust. I aleshores, amb aquella gent, jo tenia ganes que arribés el dissabte per trobar-me amb ells i fer coses junts. Doncs per mi és això la fe, no? Que et fa, no sé, tenir com una il·lusió per continuar i per créixer i per entregar-te. Sí, en aquest sentit, per mi la fe és això, és anar creixent, anar avançant, però amb la gent, vull dir, i no en compte la gent. I jo diria que és això, al final resumeix la vida, no? De que no vagis tu sol al teu rotllo, no? A la teva bola, no? Peti qui peti, que diuen els catalans, no? No sé, és això. La fe és sempre recomençar, sempre esperar el millor i sempre desitjar també el millor.